Si vols volar el teu dron en zona urbana al País Basc, hi ha un tràmit obligatori que has de fer abans de cada vol. Aquest tràmit és obligatori per tothom, tant si voles un dron de més o menys de 250 grams, com si voles en categoria oberta o en categoria específica. I, a més, és important que tinguis en compte que l'has de fer amb 10 dies d'antelació a la data del vol. Així que en aquest vídeo t'explicaré quin és aquest tràmit i com fer-lo pas a pas de manera senzilla perquè puguis complir la normativa i volar el teu dron en zona urbana al País Basc. Quan vulguis volar el teu dron en zona urbana al País Basc, prèviament has de comunicar-ho a l'Ertzaintza, que és l'autoritat competent en el territori. Aquest tràmit és independent del que ja et vaig explicar en aquest vídeo, que és el que has de fer també al Ministeri d'Interior espanyol, tot i que realment són dos tràmits molt similars. Per poder fer aquest tràmit, que es fa totalment online, necessitaràs o bé un certificat digital, o el DNI electrònic, o algun sistema d'identificació autoritzat. Al primer comentari d'aquest vídeo, aquí baix, trobaràs un enllaç directe a la pàgina on fer aquest tràmit, així que acompanya'm a l'ordenador que t'explicaré pas a pas com fer-lo. Quan hagis accedit a l'enllaç que t'he deixat, has d'anar aquí a Comunicación de vuelo i veuràs que a la pestanya Tramitación electrònica pots anar directament aquí a Comunicar vuelo telemàticament. S'obrirà aquesta nova pestanya i aquí hauràs d'anar a certificados digitales o alguna altra manera d'identificació. En aquest cas ja ho faré amb certificat digital. En aquest cas, com que ja havia fet abans una prova, ja no m'ha demanat el certificat, sinó que ja l'ha introduït directament, però segurament si ho fas per primera vegada et sortirà una petita finestra on podràs triar el teu certificat digital i a partir d'aquí podràs començar a omplir les dades. Aquí veus que ja té aquestes dades que les ha agafat del certificat digital, veus que aquí tots els paràmetres que tenen un asterisc són obligatoris, hauràs de triar per tant el gènere, per algun motiu consideren que això és important, i a partir d'aquí posarem l'adreça electrònica, aquí l'has de confirmar i el telèfon mòbil. Aquí pots triar l'idioma de comunicació, en aquest cas posaré castellà, i aquí pots triar si les dades es fan servir de manera general pel govern basc o si només per aquest expedient. Jo triaré això i posaré Siguiente. A partir d'aquí són coses de protecció de dades i aquí ja tenim les dades de l'operador, que les ha agafat també del DNI, i hauríem de posar l'adreça fiscal, el municipi, la localitat. L'adreça, de moment, me la inventaré perquè com que no tinc previst cap vol allà, aquesta comunicació finalment no l'enviaré, així que no hi ha problema i així no he d'estar pixelant tota aquesta informació. A tipus de via posaríem carrer, dades de contacte, una altra vegada. Aquí posaríem el número de registre d'AESA. Per poder volar un dron a Espanya has d'estar registrat com a operador a AESA i, per tant, si no saps com fer-ho, aquí dalt a la dreta trobaràs un tutorial de com registrar-te com a pilot operador. M'inventaré també ara de moment el número d'AESA i aquí començaríem a posar ja les dades del pilot, que en aquest cas, evidentment, com que seria jo també el pilot, coincidiran amb les dades de l'operadora. Però si tens algun altre pilot que formi part de la teva operadora, podries incloure aquí el seu nom i la seva informació. El DNI, o el NIE, o el passaport, el nom del pilot, el primer cognom, el segon, el gènere, data de naixement, la pots escriure directament o la pots cercar amb aquest desplegable. La nacionalitat i una altra vegada correu electrònic i telèfon del pilot, que en aquest cas seria la mateixa informació, el domicili del pilot, aquí m'ho inventaré també per posar-ho ràpid, Barcelona,
Aquí posaríem l'assegurança, tot i que no és obligatori, aquí t'ho marquen com a obligatori, per tant, no sé, si no tens pòlissa, sempre recomanaria tenir-ne una, però en cas que no la tinguis, no sé com ho hauries de fer aquí, potser hauries d'indicar algun asterisc o alguna cosa així, però en aquest cas posarem Coverdron. M'inventaré la data perquè ara mateix no és important. Aquí posaries el tipus de certificat de pilot que tinguis, en el meu cas podria posar aquest, i la data de validesa me l'inventaré també ara. I el certificat teòric seria també A1 a 3. I la data de validesa, copiarem aquesta mateixa. Aquí a tipus d'operació tenim aquestes opcions, jo posaria gravació d'imatges, categoria abierta, la categoria de vol, descripció, podries posar no sé, de la ciudad per exemple, no sé. Aquí bàsicament posarem quin és l'objectiu d'aquest vol, pots posar si és a nivell recreatiu, que vols treure algunes imatges o el que sigui, o si és a nivell professional pots posar, doncs estic gravant unes imatges per fer un seguiment d'obra o el que sigui. Fetge d'inici de l'operació, recorda que aquesta comunicació s'ha de fer amb 10 dies d'antelació. En teoria, segons el nou Reial Decret que es va aprovar al juny de l'any passat, del 2024, només són 5 dies d'antelació, 5 dies naturals, però veig que aquí encara la web de l'Ertzaintza encara no està actualitzat. Així, bé, de totes maneres, com que aquesta operació ja t'he dit que no la tenc prevista fer, posaré un dia qualsevol, i podem posar, com amb la comunicació de Mossos, podem posar diversos dies consecutius, en aquest cas crec que són 5, crec recordar. L'hora prevista de l'operació podem posar de 8 a 8 i la durada prevista, és a dir, dins aquest rang horari, quan duraria l'operació. Podríem posar 2 hores. És important que ajustis al màxim possible el temps real de l'operació. És a dir, el rang horari sí que pot ser bastant més ampli, però la durada de l'operació és important que l'ajustis el màxim possible perquè al final estàs ocupant espai aeri i ells volen saber el màxim de temps que estaràs a l'aire. Aquí hauràs d'especificar informació sobre la zona de vol. En aquest cas anirem hem dit a Donosti i posaríem algun punt, per exemple, aquí. Aquí veus que tens unes coordenades i pots copiar aquest format de coordenades. Veig que aquí no m'està donant algun carrer, és important. Posaré, per exemple, aquí. Aquí sí que m'està donant un carrer. Per tenir codi postal i tot això que ens està demanant. Aquí veus que ja t'ha reconegut amb el codi postal la ciutat i tot. L'adreça la tenim aquí. Calea, número 9. I aquí a les coordenades el que farem serà posar-les. Veus que si cliques aquí a Google Maps en un punt pots triar, això són formats de coordenades i aquest és un format de coordenades UVGS, que és aquest d'aquí. I ara haurem de convertir les coordenades X i Y. Per fer aquesta conversió, si copies aquestes coordenades UVGS 84 aquí, el cercador, veus que aquí baix et dona un altre format de coordenades, que és aquest d'aquí. I aquest altre correspon a la Y. Aquí pots fer una breu descripció de l'operació del lloc, pots posar uno. Muy bien.
altura prevista. Això hauries de revisar a quina altura màxima prevista pots complir, segons la zona de vol i tot això. Evidentment, ara m'ho inventaré perquè no és important, i el radi de metres també. Això també és important que ho acotis al màxim possible. L'Xanga, l'experiència que jo tinc és que són bastant exigents amb els radis i, per tant, si no pots justificar que necessites 500 metres, segurament, o depèn de la zona, és possible que es posin en contacte amb tu per demanar-te que limitis aquest radi, d'acord? Per tant, jo de moment posaré 500, però és important que ho tinguis en compte. Aquí, l'àrea de protecció, jo habitualment faig servir la mateixa del punt on estic, i l'àrea de recuperació també. En cas de desplaçament, hauries d'indicar-ho aquí. En el meu cas jo no faré desplaçament, per tant no he d'indicar res. I aquí posaries les dades del dron que faràs servir. En aquest cas és un Mini 4 Pro, menys 250 grams, fabricant, i el número de sèrie també me l'inventaré, matrícula no correspon, això és el pes, són 249 grams, l'autonomia 34 minuts, l'autopilot, aquí no m'ho deixa posar així, l'autopilot podries posar els sistemes de localització que té el dron, en aquest cas són aquests, la banda i freqüència que fa servir el dron i el radiocontrol són aquestes. Normalment, si tens un Mini de DJI, segurament seran aquestes mateixes, però si no, la fitxa tècnica del teu dron t'especificarà quina banda i freqüència fa servir el teu dron. Aquí pots posar el color del dron, aquí les llums. Pots posar posició i estado, la càrrega de pago és la càmera, l'equip de comunicacions és la ràdio que fa servir per comunicar-te amb l'aeroport, el respondedor no correspon, equip d'emergència no em porta el meu dron, dispositivo de visión hacia adelante sí, la càmera, i el sistema d'identificació a distància, en aquest cas no és necessari en el meu dron, i el marcat de classe C0. Si no saps el marcat de classe del teu dron, el trobaràs a la fitxa tècnica. En aquest cas, el Mini 4 Pro té un marcat C0. Aquí et demana si hi haurà observadors, en aquest cas seria que no. I aquí confirmaríem que complim amb els requisits de la normativa i que les dades que hem posat són certes. Donaríem a Siguiente. Aquí veus que quan hi ha algun camp que no s'ha omplert de manera correcta, ens dona aquí per canviar-ho, faltava la localitat, la duració prevista no em deixa fer en aquest format, per tant posarem així, a veure si m'ho deixa fer. I aquí, localitat, m'he deixat també això. Jo crec que abans estava complet i en algun moment ho ha borrat, o igual m'estic liant jo. Bé, el tenim bé, li donem a Siguiente, veus que ara sí que ens deixa seguir endavant. I a partir d'aquí adjuntarem la documentació que ens va demanant i hem d'adjuntar només la que es correspon al tipus d'operació que farem. Aquí a descripció de l'operació aèria podríem enviar una foto de la zona de vol, per exemple, vaig a fer-ho. Per si no ho has fet mai, jo normalment ho faig des de dronesenaire.es i així puc determinar una àrea tenint en compte els metres del radi de vol. Posarem exactament aquest punt, pots posar aquí les coordenades i aquí marcaríem un radi de vol que no me l'ha dibuixat, ara sí, i faríem una foto de captura de pantalla d'això i tornem al formulari i li donaríem a adjuntar. A diferència de la comunicació a Mossos d'Esquadra, que tenim una limitació del tamany de la imatge que podem adjuntar, aquí sembla que no n'hi ha, per tant és una miqueta més fàcil.
Aquí, si l'operació que anava a fer necessita coordinació amb Enaire, l'hauríem d'ajuntar aquí. En aquest cas, com que és categoria oberta, això és per categoria específica, per tant, res. Aquí, el registre d'operador, l'hauríem d'ajuntar aquí. En aquest cas, és el document de pilot, però bé, perquè vegis com seria. El certificat de pilot seria aquí. El certificat pràctic, en aquest cas la UA3 és el mateix document, però podríem posar-ho aquí. El certificat de radiofonista, si fos el cas, també l'hauries d'incorporar aquí. I per acabar, el certificat de responsabilitat civil, l'adjuntaries aquí també. I a partir d'aquí aniries a Siguiente i ara ens farà un resum de tota la informació que hem posat abans de signar i enviar. Aquí pots revisar tota la informació, comprovar que està tot bé. Ja t'he dit que jo no ho enviaré perquè no és una operació que tinc prevista fer, per tant no puc enviar-la, però en el cas de que tu vagis a fer una operació i hagis revisat que està tot correcte, li donaries aquí a firmar i enviar. Així com per enviar documentació, el Ministeri d'Interior espanyol fa servir el sistema de signatura electrònica d'autofirma, el País Basc fa servir un sistema propi que tenen ells, que és aquest, que es diu Idazki Giltza, no sé exactament com es pronuncia. Ara et deixaré un enllaç perquè te puguis descarregar, perquè serà necessari que el tinguis instal·lat abans de poder continuar i signar aquesta documentació. I bé, una vegada tens això, arribaràs a una pàgina, una vegada hagis signat aquest document, on podràs descarregar-te tant el comprovant com aquest document, que és un resum de la comunicació que tu has fet. Una cosa interessant que sí que té aquest, igual que Mossos d'Esquadra, és que pots guardar un esborrany d'aquesta sol·licitud per si ara no la volguessis enviar i la volguessis passar més endavant, o per si vols tenir un esborrany perquè hi ha una sèrie d'informació com el pilot, el registre d'operador, tot això, perquè no vagis d'omplir cada vegada, pots guardar un esborrany des d'aquí, aquí li pots posar un nom de referència, esborrany 2025, i guardaries aquí l'esborrany. Després, quan accedeixis al teu espai, com que ja t'has registrat amb el teu certificat electrònic, quan entris a la seu electrònica del País Basc, podràs accedir directament aquí i carregar l'esborrany. I res, com ja està, com t'he dit això, signaries, enviaries i ja està. Una vegada hagis fet aquest tràmit, és important que guardis bé aquest document, així com tota la documentació referent al vol, per si el dia de l'operació tens una inspecció policial. No és necessari que imprimeixis aquesta documentació, però sí que recomanaria que la tinguis accessible al telèfon mòbil, que puguis consultar-la de manera ràpida. Jo sempre ho he fet així, sempre que he tingut una inspecció, i fins ara no m'han posat mai cap inconvenient. Com has vist, aquesta comunicació és un tràmit molt senzill, però sí que és imprescindible que tinguis en compte sempre que vulguis volar en zona urbana al País Basc. I recorda que encara que el teu dron pesi menys de 250 grams, hi ha també una sèrie de requisits que has de tenir en compte, com ja et vaig explicar en un vídeo que trobaràs aquí. I si aquesta informació t'ha estat útil, no oblidis subscriure't al canal per no perdre't més contingut com aquest. I si tens qualsevol dubte, deixa'm un comentari aquí baix, que faré el que pugui per donar-te un cop de mà. Agur!